Bona tarda. L'epidèmia de grip ja ha arribat als 429 casos per cada 100.000 habitants i es troba al valor màxim d'aquesta temporada. De seguida els ampliem aquesta informació, abans però els avancem d'altres en el sumari. Membres de la plataforma d'afectats per la hipoteca han ocupat l'oficina de Cajamar del carrer Periodista Graner. Denuncien els 5 casos que no poden fer front als pagaments. Al Terrassa, debilitat per les baixes de Maldonado, Montoro, Sergi Pérez i Matamala buscarà la victòria a Sant Feliu. Els de David Pirri visiten un equip que ha deixat escapar molts punts a casa. La biblioteca del districte 5 acull l'exposició Cavall Fort, tan divertit com un joc. La mostra repassa els primers 50 anys d'història de la publicació. L'epidèmia de grip es troba al valor màxim d'aquesta temporada. Aquesta ha estat la quarta setmana des que es va declarar l'epidèmia de grip i l'evolució dels casos mostra el número màxim d'afectats d'aquesta temporada. Durant la darrera setmana s'ha arribat als 429 casos per cada 100.000 habitants, segons el que s'ha pogut constatar a través de la xarxa dels 12 hospitals Sentinella i 41 centres d'atenció primària distribuïts arreu del país. La temporada passada el valor màxim va ser de 422 casos per cada 100.000 habitants. Les taxes d'incidència mostren un increment en tots els grups d'edat, si bé destaca l'augment en el grup d'edat d'entre 0 i 4 anys. Aquestes dades indiquen que l'activitat gripal ha arribat al pic epidèmic d'aquesta temporada. I membres de la plataforma d'afectats per la hipoteca han denunciat 5 casos de famílies que no poden fer front al pagament de la hipoteca i per això han ocupat aquest matí l'oficina de Cajamar del carrer Periodista Graner al barri d'Ebre. Membres de la plataforma d'afectats per la hipoteca han ocupat aquest matí l'oficina de Cajamar del carrer Periodista Graner al barri d'Ègara. Ho han fet per denunciar els 5 casos que no poden fer front al pagament de la hipoteca. Durant bona part del matí han interromput el servei de l'oficina i han cridat l'atenció a la via pública de cotxes i vianants. Yo me separé hace un año y medio, tengo por los juzgados de que mi expareja pague su mitad de la hipoteca, yo mi parte también de la mitad de la hipoteca, pero él se niega y claro, con la nómina que tengo yo, pagar 835 euros de hipoteca, pues mi sueldo no llega. Estoy intentando negociar con la entidad bancaria, pero se cierra en banda y no quiere negociar conmigo. Vam avalar la nostra filla per un pis d'aquí a Terrassa. I llavors se'n van anar a viure a Lleida i el pis d'aquí ja el tenien venut. Però va venir el catacrac dels pisos i el que el comprava es va tirar enrere. I ara Cajamar, o sigui, li han dit a Cajamar que es quedi el pis d'aquí a Terrassa, que està buit, però Cajamar no vol. Vol la casa de Lleida on viuen o el nostre pis, que som els avaladors. He dejado de pagar ya hace 4 años, en julio de 2011, por la causa, porque a mi marido han ingresado en prisión por violencia doméstica. Entonces, a partir de ahí dejé de pagar hipoteca porque tenía solamente una ayuda de 426 euros. Y lógicamente una hipoteca de 1.150 euros no podía hacer frente. Y estoy así 4 años. Estoy pidiendo la adhesión en pago y alquiler social. Cap a quarts de 12 del migdia ha arribat un recuperador creditici de Barcelona que s'ha anat reunint un per un amb els 5 afectats, sempre acompanyats per membres de la plataforma d'afectats per la hipoteca. 22 projectes solidaris i de cooperació internacional es repartiran 400.000 euros. Les ONGs de Terrassa han presentat 26 actuacions, dues d'elles fora de termini. La Comissió Permanent del Consell Municipal de Solidaritat ha començat a avaluar-les. Els 22 projectes millors puntuats rebran una subvenció. La Comissió Permanent del Consell Municipal de Solidaritat s'ha reunit a primera hora de la tarda d'aquest dijous per començar a valorar els 24 projectes d'ONGs i entitats solidàries de la ciutat. Dos projectes més no s'avaluaran perquè s'han presentat fora de termini. D'aquests 24, els 22 projectes millor puntuats són els que repartiran els 400.000 euros amb què està dotada aquesta convocatòria. L'Ajuntament de Terrassa destina l'1% dels ingressos
ingressos propis a subvencionar actuacions d'ajut al desenvolupament. 11 d'aquests projectes tenen com a destí l'Àfrica i demanen una subvenció de més de 212.000 euros. 10 més són per Amèrica i sol·liciten gairebé 196.000 euros. Finalment, 3 van destinats a l'Àsia i demanen 43.300 euros. Com a màxim, una d'aquestes idees rebrà 20.000 euros. L'import pot pujar fins als 30.000 euros excepcionalment, per exemple, quan una iniciativa la presenta en dos o més entitats o quan són projectes que es realitzen en municipis agermanats amb Terrassa. La comissió permanent, a part dels representants dels quatre grups polítics, la formen també representants d'ONGs, que el que es vol és que cada dos anys canviïn, amb la finalitat de que totes les ONGs passin per la funció del Consell Permanent. Així, la comissió està formada per 8 entitats, representants dels 4 grups municipals, 3 assessors, la regidora de Solidaritat i un secretari. Aquesta reunió ha servit per distribuir els projectes entre els membres de la comissió que els han d'avaluar. Els resultats es presentaran al plenari del Consell el 25 de març i la proposta de distribució haurà de ser aprovada en el ple municipal del mes d'abril. I el president de l'associació Àmbit B30, Joan Monràs, ha valorat positivament que es desencallin infraestructures estratègiques com el quart cinturó. L'acord entre la Generalitat i el Ministeri de Foment per tirar endavant el tram Terrassa-Sabadell ha estat ben rebut, tot i que l'associació reclama més inversió al Ministeri. Amb la represa de les obres també redactarà un nou estudi informatiu que inclou les demandes del territori per millorar enllaços, minimitzar impactes paisatgístics i afectacions a l'espai agrícola i forestal, mantenir la continuïtat de camins i millorar els encreuaments amb la xarxa viària. La nova via ha de resoldre diverses disfuncions a la xarxa viària de l'entorn i descongestionar les principals carreteres de la comarca i de vials urbans de Terrassa i de Sabadell, a més de donar sortides més directes a altres poblacions. I moment pels esports, perquè es reprèn la Lliga de Tercera Divisió després de l'aturada del futbol català el passat cap de setmana. El Terrassa visita demà el Sant Feliuenc, un equip de la taula mitja de la classificació. Els de David Pirri confien en retrobar el camí de la victòria, tot i les baixes per aquest partit. El Terrassa Futbol Club enceta la 25a jornada de Lliga, visitant aquest dissabte el Sant Feliuenc al municipal Les Grasses. Un partit que servirà per mesurar l'estat físic i anímic de la plantilla agarenca, després de l'aturada per la vaga i després d'una setmana on s'ha parlat més de temes extraesportius que esportius. Per a David Pirri, dues setmanes sense competir no han beneficiat a l'equip. Yo creo que nosotros ya habíamos cogido el ritmo de competición y pienso que estábamos en un buen momento, veníamos de un buen resultado en Ascó contra el líder y haciendo un buen partido. Bueno, ya veremos a ver si es bueno o malo, porque sí que nos ha cortado ese ritmo de competición que yo creo que era bueno en el momento en el que estaba el equipo. A més, l'aturada no ha servit per recuperar efectius, sinó per ampliar la nòmina de lesionats. L'últim, Isaac Maldonado, cada dimecres va patir un esquinç de turmell en l'entrenament, que el mantindrà de baixa unes dues setmanes. S'afegeix, doncs, a les baixes de Sergi Pérez, Carles Montoro i Roger Matamala, aquest últim sense la fitxa per poder jugar. Tot i això, el tècnic del Terrassa confia en emportar-se la victòria davant d'un Sant Feliuenc, que ha deixat escapar massa punts a casa. El seu balanç és de 4 victòries, 3 empats i 5 derrotes. Casa le está costando muchísimo sacar resultados y vamos a intentar aprovecharlo. Es un equipo muy, muy alegre, es un equipo muy vertical, es muy dinámico. Viendo lo que he visto de ellos y si no cambian respecto a otras jornadas, a enfrentamientos de otros equipos, yo pienso que va a ser un partido muy, muy abierto y va a ser un partido muy, muy de tú a tú. Rubén Mancera, entonces, será el encargado de dirigir aquest partit, que comença a les 6 de la tarda i que es podrà seguir per la Ràdio Municipal de Terrassa. I el retorn de la Lliga arriba després d'una setmana convulsa per tot allò que envolta el club. Ahir, el fins de moment president del Terrassa, Xuma Peralta, va presentar a l'Ajuntament tota la documentació necessària per rebre la concessió d'ús de l'Estadi Olímpic. Sembla, doncs, que el projecte de l'empresari navarrès tira endavant.
L'1 d'abril és la data fixada per l'Ajuntament de Terrassa per concedir la sessió d'ús de l'Estadi Olímpic a la Societat Anònima Esportiva que té els drets federatius del Terrassa Futbol Club, ja en propietat de Xuma Peralta. El president del Club Agarenc, acompanyat pel seu advocat, s'ha reunit aquest dijous al migdia amb el Servei d'Esports, una vegada l'empresari navarrès ha presentat els poders notarials. Després d'una setmana moguda, on semblava que el seu projecte trontollava, i hora i mitja de reunió, Peralta i el regidor d'Esports, Alfredo Vega, es mostren satisfets de l'acord al que s'ha arribat. El mensaje es de tranquilidad, el proyecto continúa adelante con toda la fuerza que se inició y con lo que había, y bueno, siempre todas las cosas que mi abuela decía, todas las cosas buenas cuestan mucho. Pues seguro que esto ha costado, pero será una cosa buena, muy positiva para nosotros, para la ciudad y para el mundo del fútbol de Terrassa. Muy contentos del trato que hemos recibido en el ayuntamiento, con total transparencia hemos presentado los papeles que hacían falta para poder rubricar la firma del convenio para lo que queda de temporada y prorrogable una temporada más. No ha habido cap problema, nosaltres necessitaven evidentment primer confirmar que teníem poder sobre la societat, que era l'element clau per fer la cessió d'ús, a qui li havien de fer. Per tant, ells ens han presentat el document de la cessió de poders i en aquests moments el que iniciem és tot el tràmit administratiu. Els tràmits administratius impliquen que la documentació presentada passi pels serveis jurídics de l'Ajuntament i que sigui aprovada per Junta de Govern. Després hi haurà la signatura del conveni, però amb clàusules. I més quan el nom de Xuma Peralta ha aparegut en la investigació que està duent a terme la Fiscalia Anticorrupció. Evidentment, nosaltres posarem salvetats en aquest conveni, posarem salvetats pues, també de que el Consell Superior de Deportes doncs, evidentment autoritzi, tots això són salvedats que s'han d'incloure i evidentment les inclourem. Sempre en l'opció de al mes d'acabar la temporada, si hi ha qüestions sobrevingudes com aquestes que estem parlant, l'Ajuntament tindria capacitat de decisió i de rescindir doncs, aquesta sessió d'ús, evidentment. No me preocupa en absoluto, estoy muy tranquilo, preocupación cero, no tenemos nada que ocultar en nadie, por lo menos yo, de lo que allí se dice. Peralta té previst convocar una roda de premsa per aquest dilluns, on donarà detalls de l'operació de compra, els següents passos a seguir i també per donar la seva versió de les acusacions que arriben des de Pamplona. I aquest migdia s'han sortejat els aparellaments de la Copa del Rei de Waterpolo que se celebrarà la setmana vinent a les instal·lacions del Club Natació Barcelona. El líder de la Lliga, el Club Natació Terrassa, tindrà el Club Natació Sabadell com a rival en quarts de final. El conjunt agarenc disputarà el segon partit de l'eliminatòria el divendres 27 de febrer a les 5 de la tarda. Si els de Dani Nar passen a semifinals, el seu adversari serà el guanyador del partit entre l'Atlètic Barceloneta i el Mediterrani. Per altre cantó del quadre, els aparellaments han estat Mataró, Poblenou i Real Canoe, Club Natació Barcelona. Així doncs, el Natació s'haurà de veure en el primer partit amb un dels dos equips que han aconseguit sumar un punt contra els agarencs a la Lliga. Nar preveu un partit intens i no es posa l'etiqueta de favorit per ser el líder de la competició regular. Bueno, és un partit que sempre compleix les expectatives, sempre són partits molt intensos, independentment del moment de la realitat, del moment de la Lliga de cada un dels equips. És a dir, que qualsevol que vagi a veure aquest partit segur que s'ho passarà el més bé, perquè segur que serà un partit molt intens. I a més, hi ha un gran premi, que és la Copa del Rei. La rivalitat que ja tenim entre els dos equips s'afegeix doncs, aquest, no? Que hi ha aquest premi de la Copa del Rei. No som favorits, el gran favorit és la Barceloneta, però sens dubte que dins la nostra mentalitat d'equip, dins tot el que s'ha fet fins ara, doncs, ha crescut una possibilitat, una gran possibilitat doncs, de poder guanyar aquesta Copa. I és una possibilitat molt ben fonamentada, com abans deia, amb una regularitat, amb un treball fet i amb una contribució diària de cada un dels jugadors. L'Associació Catalana de Dirigents de l'Esport celebra aquest divendres la 31a edició de la Nit del Dirigent. Serà a partir de 8:45 del vespre a l'hotel Avenida Palace de Barcelona. La junta directiva d'aquesta associació ha acordat guardonar, entre d'altres personalitats, a Santi Santanach com a millor exdirigent del club del 2014. Santanach va ser durant 11 anys president del Club Deportiu Terrassa, càrrec que va abandonar el passat estiu. En el decurs d'aquest esdeveniment també es distingirà el president de la Federació Espanyola d'Hoquei Herba, Santi Deo.
I durant tres setmanes, del 4 al 22 de març, la ciutat tornarà a omplir-se de jazz amb el 34è Festival de Jazz de Terrassa. Avui s'ha presentat aquesta nova edició que compta amb el continent africà com a gran protagonista. Per cert, que aquesta casa, Canal Terrassa, us oferirà uns programes especials i, a més, pel Picnic Jazz emetrà un programa conjuntament amb la xarxa de televisions locals per a tota Catalunya. Prop de 200 músics, moltes novetats i nous projectes en una programació que compta amb una seixantena de propostes on també hi tenen lloc els clàssics del gènere. Destaquen 30 concerts, una desena de presentacions de nous treballs discogràfics i 35 activitats al Love Festival. Són alguns dels trets del 34è Festival de Jazz de Terrassa, que s'ha presentat oficialment aquest dijous i, com sempre, a la Jazz Cava. I el que volem fer és estar al costat dels temps, no? I, per tant, sense estar en cap línia estilística concreta, sí que mirar més enllà, perquè el món és globalitzat i el jazz avui doncs, viu en el seu moment aquestes fusions i aquestes mirades obertes, i en aquesta línia Àfrica té força presència en aquest festival. I la té pel que fa a la percussió i a l'altíssim nivell dels bateries que en formaran part. Ginger Baker, Mulatu Estatqué i Jeff Ballard. Però el festival no oblida les noves fornades i aposta per artistes encara desconeguts, però amb un futur prometedor. Les veus de les britàniques Julia Bill i Janine Johnson en són un exemple, així com el jove valor del saxo mexicà Jerry López. Crec que estem en un any de redreçament. Enguany hem fet mans i mànigues per créixer i expansionar-nos i intentar tornar amb la potència dels millors moments. I en aquesta edició del festival, el jazz terrassment serà per a la Big Mama Montse en reconeixement dels 27 anys de carrera de Montserrat Prat de Saba, que ha participat 11 vegades en el certamen. Extenc aquest premi a tots els companys que m'han fet costat i tinc el gust de poder oferir un concert el dia 22 amb alguns d'ells. Noms internacionals, junt amb una nodrida representació del jazz català i estatal en un festival que té aquest cartell creat per Amèrica Sánchez. El dissenyador gràfic, fotògraf i dibuixant argentí ha volgut fugir dels tòpics per la imatge d'aquest any. Era un poco para salirme del tópico del saxo y del músico negro que se utiliza siempre o del perfil de la batería. Salió una versió així impactante. El 34è Festival de Jazz de Terrassa està organitzat per Jazz Terrassa i Amics de les Arts, amb la col·laboració de Generalitat, Diputació i Ajuntament en una clara aposta per la cultura a la ciutat. Un festival que ha anat creixent, que s'ha consolidat, que és un referent no només al nostre país, sinó a nivell europeu, que és un gran orgull per a la nostra ciutat, i ho dic també una vegada més, i també és un gran ambaixador de la ciutat de Terrassa a nivell europeu. Del 4 al 22 de març, el jazz tornarà a envair tots els racons de la ciutat. Si bé la Jazz Cava en serà l'escenari principal, la música també estarà present a entitats i locals culturals i al carrer, amb les habituals propostes a les places Vella i Catalunya durant els caps de setmana i amb els 4 concerts del Picnic Jazz a Vallparadís, diumenge 15 de març. I tornen les jornades gastronòmiques dedicades al cigró menut. Uns 28 restaurants de Terrassa i comarca participen en aquesta cinquena edició que s'allargarà fins al 15 de març. Els restaurants incorporaran a la seva carta plats i menús degustació amb el recuperat llegum del Vallès Occidental com a protagonista. Uns 28 restaurants de Terrassa i comarca participen en la cinquena edició de les jornades gastronòmiques dedicades al cigró menut. Des d'ara i fins al 15 de març, aquests restaurants incorporaran a la seva carta plats i menús degustació amb el recuperat llegum del Vallès Occidental com a protagonista. Algunes parades del Mercat de la Independència, on aquest dijous s'ha presentat la campanya, participen de les jornades impulsades pel Gremi d'Hostaleria, una promoció que aposta per recuperar els productes tradicionals i mostrar a locals i forasters l'ampla i variada oferta dels restaurants de la ciutat. Jo crec que el nivell dels plats i dels menús han crescut molt, el nivell ha augmentat molt i l'important és que aquestes jornades ja comencen a arrelar fort a la ciutat. 28 establiments, jo crec que és un èxit total. Una revolució gastronòmica en dos sentits. En primer lloc, perquè estem recuperant productes de proximitat, estem recuperant productes de la terra, productes autèntics, estem recuperant les nostres tradicions de la cuina, estem també recuperant aquests sabors que ens generen la nostra identitat com a terrassencs i, en segon lloc,
perquè també estem apostant per activitats creatives, per activitats innovadores. Els plats amb cigró menut van des de les cassoletes amb espinacs i bacallà a la crema que proposa la terrassa del museu fins al carpaccio de gambes amb oli d'ametlles i cigró menut del Ríscol de Viladecavalls. Els preus dels menús van des dels 12 als 40 euros, sempre amb cervesa d'am, col·laboradors en el patrocini. El cigró menut és un recuperat llegum tradicional del Vallès que des de fa 5 anys la cooperativa agrària de Sabadell ha reintroduït en els mercats i en l'alimentació de la comarca. I l'escriptora barcelonina Gemma Lienas ha estat la segona convidada del cicle Terrassa Llegeix, que té lloc els mesos de febrer i març a les biblioteques públiques de la ciutat. Aquest dijous, al vespre, l'autora de la novel·la Dos cavalls no ha parat de signar llibres i de fer-se fotografies amb els lectors després de conversar-hi durant una hora. Tots ells han pogut compartir impressions sobre l'obra que protagonitzen el Víctor i el Manuel, dos germans que marxen de casa perquè el seu pare els maltracta i se'n van a viure a un Dos cavall vermell. A la biblioteca del districte 6 ha estat l'escenari escollit per crear un espai de trobada entre l'escriptora i el seu públic, especialment format en aquesta ocasió per l'alumnat de l'escola d'adults i per les persones participants en el club de la lectura de la mateixa BD6. El cicle Terrassa Llegeix té programades encara dues sessions amb reconeguts escriptors. La propera cita serà el dilluns 9 de març, quan el terrassenc Vicenç Villatoro parli de la novel·la Mont River a la Biblioteca Central. I una exposició, Cavall Fort, tan divertit com un joc, que es pot visitar a la Biblioteca del Districte 5 de Terrassa des d'aquest dimarts, repassa la història d'aquesta publicació infantil. Durant aquests primers 50 anys de vida, les pàgines de Cavall Fort han acollit signatures representatives de la literatura infantil i juvenil catalana, així com destacats il·lustradors i grafistes. Una exposició que es podrà veure fins al 10 de març. Al desembre de 1961, la revista infantil Cavall Fort publicava el seu primer número amb la voluntat de trobar una manera perquè els infants poguessin aprendre a llegir i escriure en català. Aquesta preocupació va marcar el format i el contingut de la revista, des de la decisió d'incloure-hi pàgines de còmic per estimular l'interès del lector, fins a la tria del model de llengua, que havia de ser rigorós i al mateix temps planer. Durant aquests primers 50 anys de vida, les pàgines de Cavall Fort han acollit signatures representatives de la literatura infantil i juvenil catalana, així com destacats il·lustradors i grafistes. El resultat de tots aquests anys de feina es pot comprovar ara a l'exposició Cavall Fort, tan divertit com un joc, que repassa la història de la publicació i que es pot visitar a la Biblioteca del Districte 5 de Terrassa des d'aquest dimarts. L'exposició compta amb 8 plafons que descobreixen curiositats i anècdotes de la publicació i que inclouen jocs i entreteniments. S'adreça als infants, però també a totes aquelles generacions que han gaudit de la lectura d'aquesta revista al llarg d'aquests anys. La BD5 acull la mostra Cavall Fort, tan divertit com un joc, fins al 10 de març. I el cantant i compositor terrassenc Miquel Pujadó ha ofert aquest dijous al vespre un concert-conferència a l'Ateneu Terrassenc. Pujadó ha fet un repàs detallat dels primers anys de la cançó catalana contemporània, exposant-ne els orígens i l'evolució als nombrosos assistents, entre els quals hi havia l'alcalde de Terrassa, Jordi Ballar, i el regidor de Cultura, Amadeu Aguado. A més de la xerrada, Miquel Pujadó ha alternat les seves paraules amb la interpretació a la guitarra d'una vintena de temes d'autors, com Delfí Abella, Quico Pi, de la Serra, Raimon, Lluís Llach, Jaume Arnella, Ovidi Montlló o Joan Manel Serrat. L'any 61, el desembre, va ser adaptacions de cançons internacionals. El Delfí tenia una gran habilitat per adaptar cançons estrangeres. Jo he tingut d'alumne fa molts anys, no sé si es deixa bé. Si el nostre equip perd la lliga, gran pessimisme local. Si la selecció no guanya, tothom trist, també s'ho val. Els diaris busquen les causes entre grans trascons de dol. A la picota els culpables, traïdors d'afició no vol. Cap a futbol, que bé va la vida, cap a futbol. Doncs res més, nosaltres ho deixem aquí. Més informació aquesta nit a l'edició vespre. Poden també seguir informats al terrassadigital.cat i també a les nostres xarxes socials. Gràcies i que passin un bon cap de setmana.